Una família cubana ha notificat a la cadena hotelera Melià Hotels la seva intenció de demandar-la per operar un hotel ubicat al municipi de Cienfuegos i que els va ser expropiat fa 6 dècades. Ho han fet després de l'entrada en vigor de la llei Helms-Burton i per la qual els ciutadans que veren confiscades les seves propietats poden reclamar. De moment s'ha presentat una demanda contra els funcionaris cubans com a responsables del contracte amb Melià. La companyia no està demandada, sinó que tindrà un termini de 30 dies per compensar econòmicament els demandants. Per la seva banda, Melià ha reiterat que els seus negocis a Cuba s'ajusten a la legalitat i que no és propietària de cap que pugui ser expropiat.